Per a fer un examen de Google en què podem penjar un fitxer, és com un examen tipus test, és la mateixa interfície, per tant accedim a la plataforma que ens hagin indicat els docents, per exemple en aquest cas avaluació, anem als meus controls i tenim l'examen ací. En aquest cas seria l'examen, molt senzill, copie l'adreça, l'obric en una pestanya nova, apegue i accedisc a l'examen. Molt important, assegureu-vos que heu entrat amb l'adreça de gCloud i no amb una altra adreça. Si no fora el cas, canvieu de compte i des d'ací podeu penjar, així teniu la pregunta, vos dedicaríeu a contestar-la en un document de Word o a mà, depèn de com hagi indicat el professor o la professora, i simplement quan acabareu hauríeu de fer clic en afegir un fitxer i des d'ací podríeu penjar des del dispositiu. I així tindríem l'examen que volem penjar, faríem clic i afegiríem. Tarda una miqueta a carregar, però és bastant ràpid i simplement hauríem d'enviar. Amb això ja tindríem el nostre examen fet.